La repressió franquista intenta anorrear tota l'obra associativa anterior i declara automàticament il·legals totes les associacions, de dretes, d'esquerres, totes són il·legals. I per tant, les que vulguin tornar a funcionar s'hauran d'acollir a la legislació franquista. Les primeres que recuperen són aquelles entitats més conservadores i més elitistes. El cas de Vilafranca del Penedès és un cas molt clar en aquest aspecte. Hi havia 4 entitats: el Centre Agrícola, dels propietaris agrícoles, el Casino Unió Comercial, de la burgesia i els petits propietaris vilafranquins, el Casal Vilafranca, interclassista, i l'Ateneu Obrer. Totes van ser il·legalitzades, però el Centre Agrícola i el Casino Unió Comercial van poder reprendre la seva activitat de seguida. El Casal de Vilafranca li va costar més, fins als anys 60 no es va poder recuperar i tenir una certa autonomia, i en canvi l'Ateneu Obrer va ser directament confiscat, expoliat i finalment venut i privatitzat, i ara són uns pisos. Aquí veiem el doble component de la repressió franquista, que és una repressió política, però és una repressió social també, especialment contra les classes treballadores i, evidentment, les forces republicanes i d'esquerres. En el moviment cooperatiu s'ha de distingir entre el que passa en el món urbà, que aquestes entitats, la majoria, queden il·legalitzades, no? Perquè no té sentit cooperatives de producció perquè ja hi ha les empreses, o de consum perquè hi ha els comerços i a més està la producció alimentària racionada, no? En canvi, en el món agrari, que és majoritari encara al conjunt d'Espanya i també a Catalunya, el que intenta fer el franquisme és apropiar-se del cooperativisme, perquè no té unes estructures per organitzar a la població agrària. Llavors el que intenta és col·locar davant de les cooperatives a gent de la falange o del moviment. El franquisme crea unes entitats que són les Hermandades de Labradores y Ganaderos per intentar controlar la producció agrària. Però aquestes entitats no tenen una base i les cooperatives, on la gent ja està acostumada a participar, ja donen una base. Per tant, el que farà serà integrar aquest cooperativisme agrari. Primer unificar, si n'hi havia dues, unificar-les i que en quedi una. I normalment la que queda és la que era més dels propietaris, no? Evidentment. I després integrar aquesta cooperativa dintre l'estructura del propi règim i que tots els membres de la junta de la cooperativa siguin membres de la falange. El franquisme s'apropia especialment d'aquell patrimoni, com he explicat el cas de l'Ateneu Obrer de Vilafranca o dels partits d'esquerres, republicans, anarquistes, els sindicats, etc. S'apropia d'això. El que passa que amb el cooperativisme agrari, més que apropiar-se, el que fa és posar-ho sota les seves ordres. Ho confisca i la propietat la passa o a la falange, o a l'Hermandad de Labradores y Ganaderos i tal. En alguns casos, a partir dels anys 60, algunes d'aquestes cooperatives i alguns locals confiscats d'entitats, el Casal del Pla del Penedès, el no sé què, els socis, si encara queden socis vius, inicien un procés i acaben recuperant-ho. Quins percentatges? Perquè molt d'aquest patrimoni havia desaparegut perquè s'havia vengut, s'havia monetaritzat. Llavors les casuístiques són molt diverses. Em sembla que en un recent estudi que es va fer ara a començaments de l'any 2000 quedaven aproximadament uns 100 locals a Catalunya que no s'havien retornat i alguns eren d'aquí del Penedès. Els que no s'havien retornat fonamentalment era perquè ja no quedaven socis vius que els poguessin reclamar, perquè, per exemple, als sindicats, sobretot a la UGT, se li va retornar el patrimoni, als partits polítics també se'ls va retornar el patrimoni, a la CNT en part. Però, en canvi, en aquells locals que eren dels pobles, això va ser més complicat, sobretot si no hi havia socis que encara visquessin que ho poguessin recuperar. En alguns casos ha estat l'Ajuntament qui ha assumit aquesta funció i l'ha reclamat per l'Ajuntament. Però ja dic, a partir dels anys 60 hi ha una part d'aquests que aconsegueixen anar-se recuperant i tornant-lo en mans dels socis. Totes les que es confisquen tenen relació amb l'anarquisme, amb el socialisme, amb el republicanisme,
o són clarament socialment d'esquerres, no? Són de treballadors, de jornalers, etc. Aquestes es confisquen totes. Una part desapareixen perquè se les venen, però les que queden, la seva recuperació no depèn tant de les característiques d'aquell local, sinó del moment, dels anys 60, com està la situació, si hi ha un grup de socis que es mobilitza i ho intenta. Sobretot, això s'aconsegueix a partir de les primeres eleccions democràtiques de 1977. Hi ha alguns diputats de Catalunya que fan una mena d'inventari del patrimoni requisat i llavors els Corts aproven que s'ha de tornar aquest patrimoni. L'han de reclamar els veritables. I llavors als anys 80 també hi ha una altra part que es retorna, però el 2000 encara quedava patrimoni per retornar. I que bàsicament la raó jurídica era que no hi havia socis vius que el poguessin reclamar. Llavors depèn de l'Ajuntament si es mou o no es mou. Pel que fa al cooperativisme agrícola, el que es produeix sobretot a partir de la mort de Franco, a partir de 1975, i especialment a partir de 1977, les juntes d'aquestes cooperatives entren a formar part d'aquestes juntes gent relacionada amb els moviments democràtics que hi havia en els seus municipis. Això coincideix amb la formació l'any 74 de la Unió de Pagesos. Molta gent de la Unió de Pagesos, a més de fer reivindicacions, el que fan és ocupar càrrecs en aquestes cooperatives, de manera que quan s'acaba, encara que sigui formalment el franquisme, ells dominen les cooperatives i diguessin que les retornen al sistema democràtic, creen noves federacions i tal. Aquesta seria la via agrària, no? Perquè no havien desaparegut, sinó que s'havien controlat per part del règim franquista. En el cas de les urbanes, és diferent la situació de les cooperatives de producció de les cooperatives de consum. Les cooperatives de consum aconsegueixen, sobretot a partir dels anys 70, recuperar-se algunes, recuperar el local, tornar a posar-se en marxa, entrada de socis nous, ocupació de les juntes, etc. I ja s'integren al sistema democràtic. Les cooperatives de producció, moltes ja no tornen a néixer, perquè com que tots els seus equipaments passen a mans privades, d'empreses, ja es converteix en una propietat privada. Per tant, com a cooperativa de producció que existia, no torna a néixer. Tot i així, dins del règim franquista, es creen algunes cooperatives de producció de petites empreses on hi ha problemes laborals i finalment els treballadors queden gestionant això. Però és sobretot a partir de la crisi del petroli, per tant, a finals dels anys 70, començaments dels 80, quan algunes empreses tanquen, que els treballadors se les queden i les gestionen com a cooperativa. És una experiència que durarà un temps, algunes encara continuen, altres han desaparegut totalment.